El 15 d'agost va tenir lloc a Cardedeu la Festa Major, amb activitats i propostes de tot tipus. A les actuacions musicals dutes a terme cal destacar les de la Trova Kung Fu i Espancat la nit de divendres 13 i de Batac, Alioli Clash, la mescla de Pirat Sorcista i Maureka Fracas Dub, i la Gossa Sorda el dissabte 14. Sospirar, ja en tens per sospirar, i ets de tenir m'estrès, oi la, que se't venen a robar, oi la, que se't venen a robar. Allà les 10 trucades, oi la, els lladres van baixant, els lladres van baixant, i em van de cambra en cambra, oi la, per veure el que hi ha, oi la, per veure el que hi ha. Són lladres que venen i se'n van, són lladres que venen i se'n van. És un plaer per a nosaltres estar en les vostres festes, per tornar després d'uns quants anys que vam vindre a tocar així i presentar-nos el nostre nou disc, L'Últim Heretge. Que es mouen l'essència del mite, cuiden els sons que citen versicles corònics i bíblics, literatura feta dogma, un poble llegit, una terra promesa, helicòpters de passi, les bombes de fosfor, la marxa de pressa, corrents de poble.